a pescar, irás. Todo va al mar. El hombre mira el mundo cada dia con el... El nostre poeta Francisco Brines, recentment galardonat amb el Premi Cervantes 2020. Jo vaig ser, quan era menut, príncep de la poesia. Ara, xiquets i xiquetes d'Oriba, vos toca a vosaltres ser-lo. Cada any tindrà Oliva un nou príncep o princesa de la poesia. Y para todos los que vendrán sucesivamente. Enhorabuena.